Nosaltres ja estem aquí, veig una panera enorme avui a la taula de parellada, bon dia. Un cistell d'anar a comprar, enorme i molt econòmic, que ho sàpigues, Perquè és que estem a Black Friday, ara. Exacte. Avui farem servir l'excusa del Black Friday per explicar com abaratir el nostre cistell. Perquè es pot abaratir el cistell de la compra. Per descomptat, no només avui, o aquesta setmana, que hi ha el Black Friday i dura tota la setmana. Sempre hem de comprar econòmic, perquè, a més, resulta que el que és econòmic és més sostenible. Ja ho explicàvem, Anem molt relacionades cada setmana, trobo. Sempre parlem del mateix. És que no parem d'explicar el mateix, però cal, perquè sembla que no ho tenim tan integrat com ens agradaria. Doncs veig aquí de tot. Veig fruita i verdura, per exemple. En tema fruita, tu em vas indicant, què vols que parli? Fruita i verdura. Oi que és obvi? Però ha de ser de temporada. Ara tenim la fruita, tenim peres, mandarines, cítrics en general, pomes. Et pot semblar que és una fruitera avorrida. Dius, sempre el mateix. Perdona, si tinguéssim poques mandarines i poques taronges, costarien un ull de la cara. Concentren en aquest sabor que és un esclat de suc, dolç, àcid, saborós. I les pomes, fes postres. Aviam, jo quan al restaurant faig un pastís de poma és que vola, perquè ens encanten els pastissos de poma. Les peres són també una delícia absoluta, n'hi ha de moltes varietats. O sigui que mira-te-les, canvia els ulls i mira, o sigui, canvia la mirada. Estimem la fruita. I estimem la de temporada. Estimem la de temporada. I la verdura també. La verdura, si us plau, que sigui de temporada, perquè si tu ara vols fer crema de carbassó, vas malament. Vas malament perquè pagaràs el carbassó 3 vegades més del que costa quan és temporada, que és a l'estiu. Però saps què ens passa, Ada? Que molta gent ja no sap què és la temporada. Ja ho sé. Perquè ara ho trobes tot. Ja ho sé. És terrible perquè el mercat... Vull dir, no t'enfadis si algú fa un puré de carbassó. No. De què seria època ara? Ara és època de cols, de coliflors, de bròcolis, de les crucíferes que en diem. Que no s'estimen gaire, t'haig de dir. No s'estimen gaire perquè les bullim excessivament i llavors surten els sulfurosos, fa aquell pudor que tu saps que la del cinquè està fent coliflor bullida i d'això. Però, en canvi, si tu, per exemple, em preguntaves l'altre dia, jo et deia, podem fer bistecs de coliflor? I com? I bistecs de col. Simplement el que fas és tallar-la així, o sigui, en comptes de filets, tallar-les a filets, sí, a filets, vaja, a filets, com un filet, vamos. I la poses al forn una mica per estovar-la i després l'enrosseixes i ja està. I tens un bistec de coliflor que pots acompanyar de salsa al roquefort, si et ve de gust, o de salsa al pebre verd. I si no, coccions més curtes, que et quedin una mica més al dente i que evita trencar les cèl·lules, que és quan surten els sulfurosos. Veig uns ous per aquí. La proteïna aliada, meravellosa, cada ou aquí dintre, a dins de cada ou hi ha la vida, o sigui, hi ha la proteïna autèntica. I, per tant, fes-los de 1000 maneres i no tinguis por de menjar-ne cada dia, perquè no hi ha cap problema. Llegums, l'altre aliat. O sigui, torna a ser el mateix, un reservori de nutrients. Cada llegum aquí dintre conté tots els nutrients que el nostre organisme necessita. És com un comodí. Tu en jugues a cartes, vols un comodí. Doncs el comodí de la nutrició són els llegums. Tens hidrats, a dintre hi ha hidrats, minerals, vitamines i proteïna. I, per tant, que estiguin presents a la nostra dieta constantment. Però, parlant de proteïnes, per exemple, la carn, hi ha carn més econòmica que una altra. Sí, per descomptat. Què recomanes comprar? Aviam, jo soc partidària, ja sé que no podem tenir una sala d'espassejament al nostre pis de 40 metres quadrats, però... A més que ens dius que no congelem gaire, tampoc. Vull dir que hem de congelar. No sé si... El que dic és que congelis, sí que dic que congelis, sempre dic que congelis, però controlat, que no sigui on t'oblides les coses, al congelador. No és el calaix on les coses, on allà al darrere queda tot oblidat, sinó que estigui ben etiquetat. Ho dic perquè si veus que el xai està econòmic, n'has de comprar molt? Sí, mitja canal. Mitja canal? Què et sembla? Ja t'ho faran, ja t'ho passejaran a origen. Si tu el compres per xai de pastura local i dius, porta'm-el separat, doncs el portaran separat. El que passa que per aprofitar i per que la cosa sigui més econòmica per les dues parts, doncs t'ho enviaran sencer, t'ho enviaran tot. Llavors tu, per exemple, el xai, a banda de les costelles, que ja saps que les fas a la brasa, etc., la cuixa i l'espatlla, que la fas rostida, després tens el coll. El coll és una delícia absoluta que
la fas rostida, o la fas fregida, o la fas fins i tot a la planxa si està tallat molt fi. La falda, que és aquesta part d'aquí davant, ideal per fer-la també rostida. És excepcional, creieu-me. Per tant, endavant... A comprar peça. Comprar peça, o si no, animar-te amb les peces més econòmiques, que la majoria, de vedell, em refereixo, que la majoria són d'estofar i necessiten una cocció més llarga, això sí. I el pollastre compra el sencer, el rosteixes sencer i després amb totes les parts en fas cada part una cosa. És a dir, et menges les... Però com què? Vull dir... Et menges els pits. Molt fàcil dir-ho, però després et tens allà el pollastre sencer. I el rosteixes sencer i el poses al forn i es fa sol. I després què? I després et menges, per descomptat, el pit i les cuixes, amb les aletes, doncs, acabes de fer un rostidet, i amb tot el que és posat de complement, que no deixa de ser les patates, les verdures, etc., doncs en fas uns fideus o un arròs. Bueno... Menges 3 dies. Menges 3 dies. Hem parlat de coses que no tenen bona fama. No tenen bona fama. Per exemple, les llegums no en tenien gaire bona fama, sempre ens recorden a un passat de postguerra. A moments de penúries, però ho tenim molt allunyat. I això, vull dir que els hem de revalorar, els hem d'utilitzar. Estàs dient que aporten, que és una bomba potent i bona pel nostre cos. És proteïna. A més, l'has de combinar amb arròs o pasta. Els llegums, perquè siguin proteïna completa, s'han de combinar amb arròs o pasta, i llavors tindràs un plat que, bueno, riu-te'n dels bistecs. I una altra cosa que a vegades tira una mica enrere són els menuts. No n'hem portat, perquè... No. Els menuts em refereixo a totes aquelles parts que nosaltres diem no nobles, i al contrari, són els que donen la vida a l'animal i que són delicioses per tantíssimes textures, sabors i, a més, molt econòmiques. Per exemple, una llengua de vedella, que a més la pots comprar bullida. És una carn molt magra, molt fàcil de treballar i que et complementa tots els plats. Poses en una pasta i és meravellosa. Al meu Instagram tinc alguna recepta amb llengua de vedella. Doncs va, el mirarem. I que fliparàs perquè és extraordinària. Jo la cuino molt a casa, per descomptat, i sobretot pels nens, perquè uns macarrons amb llengua de vedella són imbatibles. Però no els hi podrem dir. Jo sí que els hi dic perquè els meus nens ja estan absolutament introduïts en el tema. Però, bueno, potser no cal dir-ho, però no sé per què, perquè al final, quan sacrifiques un animal és per menjar-te'l sencer. Llavors, fetges, cervellets, peus, tots aquests altres menuts que tenen unes textures potser més particulars, més especials i que no tothom les accepta, ja són un altre món. Però quan tu et treus els prejudicis i les tastes i gaudeixes d'aquella textura dels peus que són gelatinosos, és que és una meravella i genera autèntics devots i autèntics viatges per menjar-los. No em vull oblidar el peix, que sempre el tenim com a car, ara ve Nadal. Què hem de comprar? El peix, primer, millor un bon congelat com el fresc, això sempre. No tinguis por de comprar congelats, només has de mirar que siguin congelats, que siguin de qualitat i millor si pot ser de proximitat, sempre. Aquesta és una. L'altra, peix blau. No menystinguis el peix blau. Quan diem que comprem barat, sí que és molt més barat, tot i que no s'escriu exactament igual, però el barat és una meravella. Sempre ha de ser fresc, fresquíssim, el pots fer de moltíssimes maneres. A més, té una espina molt definida que no et costarà gens de treure. Les sardines, per descomptat. I jo tinc també algun vídeo de tècniques de que no se n'assabenti el veí del setè que estàs fent sardines, i que són meravelloses, que són un esclat de sabor. Deixa'm que entri el Pep, perquè li vull preguntar al Pep Prieto. Vinga, va. Amb què estalvia ell a la cuina? Amb què estalvio a cuina? Amb què fas Black Friday? Ara ho faré millor, gràcies a l'Ada. No, a veure, tot el que s'ha dit aquí, jo crec, no? El que passa és que jo amb la part gelatinosa sí que tinc un problema. I no. Tot és anar entrenant-te. Escolta, no pots tenir problemes amb la part gelatinosa si ets fan d'Alien. No, però... No, és que en sèrio, justament perquè soc fan d'Alien tinc problemes amb la part gelatinosa. No, és que... Massa informació visual tinc, Lorena, de les coses. De veritat, T'explicaré una cosa, que potser ja tens edat de saber-ho, Gràcies per fer-me notar que... Sí, no. És fantasia, tot això d'Alien. No, és un documental. I en canvi els peus de porc són reals. Són reals, és veritat. Està com alterada avui, l'Ada. Bueno, si fas crema de carbassa...
estàs perdut. No, de carbassó. Ai, de carbassó, perdona. De carbassa ara sí. Està permès. I si no menges peus de porc, també. Jo de carbassó de crema em menjo molt, Però ara no, eh? Ara no toca. Ara no toca, eh? Només acabar... Jo com m'he quedat de menjar-me quan no toca. Ara només acabar dient-te que del peix també no hem parlat de les llaunes. Les llaunes són una meravellosa opció també que fa que els... I veig aquí uns musclos. Que el rebost sigui molt més econòmic. Llaunes al rebost, musclos La llauna de perquè... tonyina és peix, eh? Perquè a la recepta més econòmica que tindrem mai al nostre web, a rtv.cat, va de musclos. Arròs de musclos sense musclos. Com ho veus? Això és baratíssim. És baratíssim. Més que barat, és baratíssim. Escolta, Sembla increïble, però es pot fer. Ada, li deia allò d'Alien al Pep perquè avui ens visiten unes persones que volen fer... Digue-ho tu, Pep, què volen fer? Doncs agafar un museu que ara hi ha a Barcelona petit, fer-lo molt més gran, un museu dedicat a Alien i a la ciència-ficció, un museu que pinta que serà d'aquells que haurem de visitar tots. Si ara veus una escena que és de les millors de la pel·lícula, bueno, la que hem triat a l'equip, potser se t'indigesta tot això que estem parlant. Però té a veure amb el menjar, eh? Ja hi Té a veure amb el menjar, és veritat, Que tot Ada. és fantasia, família. Ada, bon cap de setmana. Igualment.